Després de la inactivitat per les vacances d'estiu, tornava la programació d'activitats el Cafè Tertúlia. Una xerrada amb berenar inclòs per als assistents i en els que cada vegada que s'organitza es parla al voltant de la igualtat. Este mes, el Cafè Tertúlia va tindre com a convidada a l'escriptora Carolina Utiel. Ella i la seva última publicació, Llamades sordes, foren les protagonistes. Este llibre és una experiència autobiogràfica de l'autora i en ell conta la seva experiència treballant per a una de les grans multinacionals de la moda i els problemes que li van sorgir a l'hora de demanar una reducció de jornada. En él intento ayudar a muchas mujeres a tener igualdad en muchas condiciones. Que a ninguna mujer, por ejemplo, le corten las alas, ningún hombre, que una mujer pueda caminar por sí misma. Y que las multinacionales nos escuchen cuando realmente hay un problema realmente. Per a Carolina, la presència a este Cafè Tertúlia va ser una bona oportunitat per a poder contar l'experiència que ella va patir quan era encarregada a una tenda de roba. Part dels problemes van arribar quan l'empresa no sentia les demandes de Carolina i, per tant, per a ella, poder parlar d'aquests temes sempre és una bona oportunitat. Per una banda, per a visualitzar els problemes que encara tenen les dones dins del mercat laboral i, per altre, tindre gent que està disposta a sentir i a conèixer aquests problemes. Esto debería de hacerse una vez a la semana, una vez al mes no, una vez a la semana. Porque lo que no podemos consentir es lo que está pasando. O sea, las víctimas de violencia de género hasta la fecha, creo que muchas mujeres deberían tener esa fuerza para poder dar ese paso a denunciar cuando sufres un maltrato y tener el apoyo de mucha gente. Entonces hay que hablar de todo. O sea, y esto tendría que ser, ya te digo, una vez a la semana, una vez al mes no. Y que la gente hable, que las personas podamos hablar y expresarnos. Una vesprada de xerrada al voltant del llibre Llamades sordes, un nou Cafè Tertúlia parlant d'igualtat al voltant de la taula i amb l'opció de participar donant veu i sentint allò que els participants volen aportar a la conversa.